a l'illa de l'Avinguda Sarrià, Londres i Urgell. En aquest cas ens consta una petició de paraula de la senyora Elisenda Soler Gibert. És vostè. Endavant. No, a veure. Ara? Ara sí. Ara sí. Dos minuts, si us plau. Bona tarda. Bé, fa dècades que l'illa de la Mercedes, de Londres, Urgell i de Sarrià, està catalogada com a 17/6, és a dir, de transformació en parc urbà. El juliol ens vam assabentar per la premsa quan hauria d'estar aquesta futura zona verda que tant necessita el barri. S'està gestant una gran operació econòmica en què el gran beneficiat és un negoci privat, fet a esquenes dels veïns i amb la complicitat i la prepotència administrativa de l'Ajuntament. Un ajuntament, per cert, format per partits que en les darreres eleccions municipals prometien. La Barcelona del 2030 ha de ser una ciutat més verda i sostenible, PSC. Volem una Barcelona més verda, Comuns. Un metre quadrat més de superfície verda per habitant fins al 2030, Esquerra. Els veïns afectats volem que l'Ajuntament ens aclareixi tres qüestions. Per què s'ha exclòs els veïns del procés que elimina la futura zona verda i que canviarà el futur del barri per sempre? Quan té previst l'Ajuntament organitzar una sessió o consulta perquè els veïns puguem traslladar les nostres preocupacions i reclamacions? I urbanísticament ens podríeu justificar la viabilitat de col·locar un parc de bombers en un dels punts amb més trànsit, contaminació i soroll de la ciutat? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara seria el torn de la senyora Sílvia Castellví. Senyor Valls, gràcies per l'oportunitat de parlar. I voldria començar amb una definició. Definició de pelotazo urbanístic. Es defineix com el procés de canvi de la qualificació d'un sòl del qual no es podia obtenir rèdit econòmic a un altre tipus de sòl, del qual, a través del seu desenvolupament de l'edificació, s'obtingui benefici per part dels promotors del canvi. Aquesta és la definició, val?, que hem trobat. Segons el conveni signat per l'Ajuntament i l'UIDAN, volen modificar el Pla General Metropolità per canviar la qualificació urbanística actual, 2.860 metres quadrats, d'una qualificació 17-6, zona verda, un futur parc, per més de 6.300 metres quadrats d'una qualificació 18 d'aprofitament privatiu, única, indivisible. Aquestes són les seves dades, signades al conveni. Digui'm, sisplau, si és un pelotazo urbanístic. Per concloure, si aproven aquesta modificació del Pla General Metropolità, definitivament perdrem la futura zona verda. I amb això, el que aconseguirem és una illa de calor. Sap què és una illa de calor? És el que patim els que vivim en aquest barri amb l'augment de temperatures a l'estiu. Es pot imaginar el que passarà amb un edifici d'11 plantes en aquesta zona? Serà insostenible viure. És per això que molts dels veïns ens estem plantejant anar-nos a viure fora a Barcelona. Li faig aquesta pregunta. Són conscients des de l'Ajuntament que ens estan obligant a marxar del barri per afavorir els interessos de la Mercedes? Gràcies. Gràcies. Ara és el torn de la senyora Laura Procop. Buenas tardes, soy vecina de la calle Comte Urgell y estoy totalmente en contra de perder la futura zona verde entre las calles Londres, Avenida Sarrià y calle Comte Urgell. Por ello, les quiero realizar las siguientes preguntas. ¿Se ha realizado un estudio de impacto ambiental y urbanístico que contemple el efecto de un edificio de 11 plantas en la iluminación y calidad de vida de los vecinos? ¿Cómo se justifica la construcción de un edificio de estas enormes dimensiones en un barrio que apuesta por un modelo más verde y enfocado a los ciudadanos que tenemos hijos pequeños?
¿Cómo planea el Ayuntamiento gestionar el aumento de congestión vehicular que generará el parque de bomberos en una zona ya sobrecargada por la proximidad a los dos hospitales? Muchas gracias. Moltes gràcies. Ara seria el torn de la senyora Anna Freixas, que sembla que ha demanat participar telemàticament. Anna Freixas, Planes. No sé si és... Si l'empresa, concretament la Mercedes... Disculpi, senyora, que Freixas, traurà... senyora Freixas, torni a començar, sisplau, que ens hem perdut l'inici. Torni a començar. Gràcies per aquesta oportunitat i poder parlar, encara que sembla que hagués hagut de ser abans, però gràcies. Si l'empresa, diguéssim, la Mercedes, sembla que traurà molt més rendiment del valor que té la parcel·la, com és que l'Ajuntament, al damunt, permet una construcció d'un edifici que sembla que serà de 11 plantes? Aquesta seria la meva primera pregunta. I la segona és, vostès, Ajuntament de Barcelona, han mirat d'aconseguir zona verda, construint instal·lacions, per exemple, com es fa als Països Baixos o bé a Alemanya, on els bombers estan subterranis, no? I al damunt, justament, es construeix zona verda. Aprenguin-ne, mirin, consultin què fan a Europa, per favor. Una ciutat que pretén ser verda. Quines alternatives concretes s'han estudiat vostès per substituir, si és que finalment decideixen això? Molt bé, gràcies, senyora Preixa. Ara seria el torn del senyor Néstor Turró. Hola, bona tarda. La meva pregunta versa sobre el tema acústic i és degut a que estem parlant de construir un edifici d'oficines i un parc de bombers en una zona que està, segons el propi Ajuntament a la seva web, molt més que tensionada acústicament. Tenim aquí el mapa de soroll que reflexa que a l'avinguda de Sarrià, al carrer París i en part al carrer Urgell, n'hi ha més de 75 i prop de 80 decibelis. Això significa que quan surtin els bombers, perquè la gent els pugui escoltar, tindran que posar les sirenes al màxim, que són 120 decibelis. És a dir, això és un atac al veïnat que suposa, per una altra banda, el que se superin els límits de soroll permesos per la directiva 2002/49 de la Unió Europea sobre avaluació i gestió del ruïdo ambiental. Perquè aquesta ve a dir que durant el dia les àrees residencials, com la que estem parlant, el màxim permès són 65 decibelis, que actualment estan superats, i a les nits 55 decibelis, que estan superats. I això ara encara ho volen agreujar posant un parc de bombers en una zona que és de les més sorolloses de Barcelona i de l'Eixample. Per una altra banda, i amb un estudi que va fer l'Institut Social Global i a l'Institut de Salut Global de Barcelona i que va ser publicat també el 31 de març del 2021 a La Vanguardia, es parla de la mortalitat prematura atribuïble a los diversos impactos en Barcelona i parla de diferents temes, no? Por contaminación del nitrógeno, por contaminación de partículas ultrafines, la falta d'acceso a las zonas verdes, el exceso de calor i, per últim, parla del soroll. I en el soroll marca com a zona crítica tot el districte de l'Eixample. Aleshores,
El incumplimiento, en el, aquest estudi diu, el incumplimiento de las recomendaciones internacionales en cuatro ámbitos de planificación urbana, contaminación atmosférica, ruido, calor y acceso a espacios verdes, estaría detrás de las muertes prematuras de 1.037 personas al año en Barcelona. Y para una otra banda, també vagi, diu... Vagi acabant, senyor. Sí, acabo. Para otra banda, diu... mientras el mayor riesgo por muerte relacionadas con ruido, 124 casos, cuando van a hacer este estudio, que sembla que sé que va a ser el 2018, por causas cardiovasculares, se producen en zonas céntricas, como son ciertos distritos censales de la Eixample y Ciutat Vella. La meva pregunta es, ¿quin estudis acústics ha fet l'Ajuntament per comprovar la viabilitat d'un parc de bombers a una de les zones més tensionades de Barcelona? Gràcies. Gràcies, senyor Turró. Ara és el torn de Juan Eugenio Prat.